Descobrint Collserola, amb Sergi Garcia i Per Andreu Geriot. Bon dia, Sergi. Bon dia, Per Andreu. Avui estem en un lloc icònic, un dels més coneguts a la Serra de Collserola. Correcte, és un dels miradors per excel·lència. A més, és un dels edificis que jo crec que es veu des de tot arreu i que no podia faltar en el Descobrint Collserola. L'Observatori Fabra, que en algun moment hi havíem d'arribar, i a més, aquest capítol el compartirem amb una persona que coneix molt bé aquest observatori perquè fa molts anys que hi treballa, que és l'Alfons Puertas. Alfons, moltes gràcies per rebre'ns. Moltes gràcies per voler-nos venir a visitar i conèixer la nostra història. Una història que té més de 120 anys. Per parlar dels orígens ens hem de traslladar al que és el centre de Barcelona, no? Correcte. Hem de parlar del propietari de l'observatori, no com a persona, sinó com a la institució que el va fer construir entre els anys 1902 i 1904. Aquesta institució, que és la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, està situada a la Rambla, al cor de la ciutat, al bell mig de la Rambla, el número 115, fa més de 250 anys que hi és allà l'Acadèmia, i és el nucli que dona origen a l'observatori. En aquell espai, a banda de docència científica, es feia observació astronòmica també. Això es feia fa 250 anys o fa 200 anys en bones condicions de llum, perquè els carrers no estaven il·luminats aleshores. La il·luminació amb fanals de gas arriba a Barcelona a la segona meitat del XIX, i és a finals del segle XIX quan ja no es poden realitzar observacions astronòmiques amb qualitat, amb un cel adequat des de la Rambla. I aleshores l'Acadèmia projecta construir un observatori al cim del Tibidabo. Perquè la gent situï exactament on hi havia aquest edifici, ara hi ha un teatre allà, oi? Correcte, és més conegut el Teatre Poliorama, que es troba a la planta baixa, que és propietat de l'Acadèmia, i que el públic que hi va allà a veure obres de teatre o espectacles finança l'activitat de l'Acadèmia i les nòmines als treballadors de l'Observatori Fabra. Que bo, això sí que no ho sabia. De fet, a dalt de tot d'aquest edifici hi havia dues cúpules, hi ha dues cúpules. Són el testimoni d'aquesta activitat astronòmica prèvia a l'observatori que s'abandonen quan la contaminació lumínica ja no permet aquesta observació astronòmica de qualitat des del centre de la ciutat. Tornant aquí a l'observatori, has dit que es va projectar al cim del Tibidabo, però no estem al cim del Tibidabo. Què va passar? Correcte. Clar, l'Acadèmia projecta ràpid fer un observatori de manera ideal al cim del Tibidabo com a lloc elevat, prou allunyat de Barcelona aleshores per no haver de fer una excursió massa llarga per obtenir un cel adequat, però l'execució de l'obra no va ser immediata. L'Acadèmia no tenia fons per realitzar tot aquest edifici i va buscar finançament durant anys de finals del XIX i principis del XX, fins que arriba el donatiu testamental del senyor Fabra, que permet construir l'observatori. No en Pompeu Fabra, com molta gent de manera equivocada no s'atribueix, sinó a Camil Fabra. El mecenes de l'observatori és un industrial tèxtil, un dels propietaris de la Fabra i Coats, del barri de Sant Andreu, que no va veure mai l'observatori Fabra, perquè el donatiu el fa en el seu testament. Un cop mort, l'any 1902 és quan poden començar les obres, que és quan l'Acadèmia rep aquest donatiu testamental. I l'observatori no es col·loca al cim del Tibidabo perquè ja està ocupat, no? Exacte. La idea inicial era fer-ho al cim del Tibidabo, però quan arriba el finançament, el cim ja estava ocupat, ja s'estava fent el temple del Sagrat Cor, ja s'estaven urbanitzant la zona alta del cim per vivendes, i aleshores l'Acadèmia ja no troba un lloc adequat per fer l'observatori sense tenir una part del cel ocupat al voltant. Aleshores busca una ubicació una mica més baixa, com és aquest turonet, sense cap projecte urbanístic al voltant i sobretot amb bona vista cap a sud, que és la que interessa més als astrònoms. Estic veient la placa de la part precisament de l'observatori que dona el que és la ciutat de Barcelona i marca 413,7 metres. No? És l'altura justament de la porta d'accés a l'edifici, és on està el punt gravimètric on es va fer aquesta mesura. Sí, és una altura no massa elevada, però bueno, ens permet tenir una vista molt maca sobre el pla de la ciutat.
Veiem l'observatori i tot el que l'envolta, i són boscos, però fa 120 anys no eren pas aquests els companys de l'edifici, no? No hi havia boscos al voltant de l'observatori. Tot el vessant barceloní de Collserola estava ben pelat. O eren conreus o senzillament la gent havia pujat a buscar llenya per escalfar-se i per tant no hi havia tota aquesta escampada de pi blanc que és posterior, és reforestació dels anys 50 i 60, que és la que actualment ens acompanya i ens dona aquest paisatge de pi. Descobrint Collserola, un podcast, quilòmetre zero, amb Sergi Garcia i Pere Andreu Jariot. Amb aquest panorama que ens pintes de començar a construir Tibidabo, era complicat arribar fins aquí? Doncs gràcies al Tibidabo, al parc d'atraccions en particular, era bastant fàcil arribar a l'observatori, força més fàcil, menys incòmode que actualment, en transport públic, perquè al mateix temps que es fa les primeres atraccions del parc, ja es construeix un funicular. Aquest funicular surt des del peu del funicular on ja compartia, on ja enllaçava amb un tramvia que entrava a Barcelona. Per tant, arribar al Tibidabo o al propi Observatori Fabra era tan fàcil com agafar un tramvia, agafar el funicular, demanar la parada pròpia de l'Observatori Fabra, que està una mica abans del cim del Tibidabo, i baixar. Això tots els visitants que ja venien en massa a conèixer l'observatori en el moment de la inauguració ho feien d'una manera molt fàcil i còmoda amb el funicular més el tramvia. Has parlat ja de la inauguració. Què suposa la inauguració de l'Observatori Fabra? És un lloc de visita obligada ja des d'aleshores. Ara es fan visites, ja parlarem, però ja en aquell moment la gent té interès per pujar fins aquí, no? Sí, cal tenir en compte que el primer director de l'Observatori Fabra, en Josep Comas i Solà, ja era un personatge molt popular a la ciutat de Barcelona abans fins i tot de construir l'observatori. Era un gran divulgador d'astronomia, escrivia contínuament articles de divulgació científica general a La Vanguardia, era molt conegut i molt popular, i un cop es projecta l'observatori, un edifici emblemàtic al Tibidabo amb el director tan conegut i tan popular, amb un accés en transport públic tan fàcil i còmode, doncs de seguida l'afluència és massiva. A més, cal tenir en compte que, segons ens diuen, en Josep Comas tenia una manera de parlar que resultava molt atractiva, s'explicava molt bé, no només s'escrivia, sinó que s'explicava molt bé, i tot plegat, el personatge, l'edifici, el panorama, el tema, el contingut, l'astronomia, que sempre crida molt l'atenció, doncs feia que l'observatori fos massivament visitat i ningú venia amb cotxe. Tots venien en transport públic. Correcte. Ningú no tenia cotxe, o molt poca gent tenia cotxe a principis del segle XX, i per tant les grans visites, tenim fotografies a l'arxiu de grups molt nombrosos, pujaven amb el funicular del Tibidabo, o potser en algun cas alguna excursió grupal, també era perfectament possible, no? Però l'ajuda del funicular i del tramvia era bàsica perquè l'afluència fos massiva. Has parlat del primer director, de Josep Comas, però ell era astrònom, no pas meteoròleg, oi? Sí, aviam, la seva especialitat i la seva obsessió era bàsicament l'astronomia, tot i que era molt inquiet i no li costava gaire tocar moltes branques científiques. Poc o molt mostrava una diversitat d'àmbits per treballar. Sí que és veritat que posteriorment arriba un altre director, un altre personatge molt important en la història no només de l'observatori, sinó de la meteorologia catalana, que és l'Eduard Fontserè, amb qui compartiran diferents direccions durant uns anys. En Comas i Solà quedarà restringit a la part astronòmica i l'Eduard Fontserè s'encarregarà de la part meteorològica i sísmica. I durant uns anys hi havia doble direcció de l'observatori, malgrat que qui tenia despatx propi era en Josep Comas i Solà. Sempre l'observatori ha fet aquesta funció que ara deies, aquests 3 tipus d'observacions des de l'inici ja és així, no? Exacte, el projecte inicial ja contemplava aquestes 3 seccions i són les que es van posar en marxa entre el 1904 i 1905 i s'han mantingut i es continuen encara avui dia per bé que actualment l'astronomia professional s'ha hagut de desplaçar a un altre observatori Fabra que es troba a Lleida. Aquí es manté l'astronomia divulgativa, les visites nocturnes,
i la meteorologia i la sismologia professionals 24 hores funcionant amb instrumentació i amb observació personal en el cas de la secció meteorològica. Abans ens comentaves de la inauguració, de que el director mateix pel seu tarannà va atraure que vingués molta gent, però estem parlant d'un edifici que és maco de veure, que tots el tenim al cap, que és un edifici imponent. Què en sabem d'aquest edifici? Bé, per començar, en sabem quin és l'arquitecte, l'autor d'aquesta obra, que és en Josep Domènech Estapà. És un arquitecte d'època modernista, però amb un clar caràcter antimodernista. En Domènech Estapà mantenia un discurs professional molt contrari al modernisme. I, malgrat que l'Observatori Fabra està inclòs a la ruta modernista de Barcelona, no es considera un edifici modernista pels tècnics. Domènech Estapà és un artista bastant eclèctic, barreja diferents estils, fuig de l'excessiva recarregada massa als edificis amb decoració, línies molt simples i, en particular, en el cas de l'observatori, destaca sobretot l'atri d'entrada, que és d'estil neoegipci. Barreja l'estil neoegipci amb altres característiques clàssiques. Tenim la fortuna de poder contemplar actualment l'observatori molt recentment restaurat, l'última restauració de 2016-2017, que va recuperar l'aspecte original de l'edifici. Per tant, tota aquesta gent que ara vingui a visitar-nos, el que veurà és un edifici com acabat de construir, en perfecte estat de conservació i molt fidel a l'original. Durant molts anys no havia estat així. L'observatori va tenir una primera restauració just a l'època preolímpica, 91-92. Es va pintar tot l'edifici de color groc taronja, una mica pastís, en conjunció amb la campanya de Barcelona Posa't Guapa, que es van pintar moltes façanes per alegrar la ciutat abans dels Jocs Olímpics, i es va fer aquesta intervenció desafortunada però molt vistosa a l'Observatori Fabra. Resulta que va agradar molt, però es va degradar aviat. I va caldre la segona restauració, que aquesta sí que va ser molt fidel i és com el contemplem avui dia. Estem aquí davant d'aquesta porta principal neoegípcia que ens has dit, que és molt bonica, però també veiem que, a part de que l'edifici és gran, hi ha terrenys al voltant. Tot això, qui ho cuidava? Bé, doncs, és important que la gent, el públic, conegui que abans l'observatori estava habitat, però no pas pels científics. Els científics aquí no han viscut mai, els científics, igual que ara, venim, tornem a casa, no dormim a l'observatori, però l'observatori sí que estava habitat per una família de masovers que va viure uns 80 anys a la planta baixa de l'edifici, que ja es va dissenyar amb una vivenda pensada per a aquesta família i que se'n cuidava. Feia la neteja, feia el manteniment, feia la vigilància, ho tenia tot endreçat perquè els científics, quan venien, s'ho trobessin en condicions per no haver-se de preocupar per res més que no sigui treballar i fer càlculs i fer observacions. I aquesta gent, doncs, a més, conreava. Al voltant de l'observatori hi havia una zona, sobretot al vessant sud, amb unes feixes que van fer ells mateixos per tenir uns petits horts. I a banda hi ha un cobert, encara està el cobert molt malmès, amb animals. Hi ha constància de que aquí es criaven gallines, conills i fins i tot cabres al voltant de l'observatori. Fins i tot durant una època van tenir abelles per fer mel, també. Tota una història que, doncs, malauradament ja ha marxat, perquè va haver un moment donat en què no hi va haver relleu generacional en aquesta família. Va ser la quarta generació la que es va desvincular i en aquell moment l'acadèmia decideix ja no donar continuïtat a la masoveria. Això va ser a mitjans dels anys 80, que és que el moment en què l'observatori deixa d'estar habitat però manté l'activitat científica. Aquesta família, que eren els Campo, tu no els vas arribar a conèixer, però te n'han parlat d'ells, oi? Jo no els vaig arribar a conèixer visquent aquí. Sí que vaig tenir la fortuna de conèixer l'última persona viva que havia nascut a l'observatori, la Margarita Campo, que era neta dels primers conserges, del primer matrimoni conserge, i ja feia molts anys que no vivia a l'observatori, però era molt emotiu rebre-la perquè ella s'emocionava molt en visitar l'observatori, recordava la seva infància. Imagineu una nena que neix a l'Observatori Fabra i que a casa seva hi ha 2 telescopis
i que a les nits d'estiu en Josep Comas, amb ell i el seu germà, la seva cosina, encara nens, es pujava a la cúpula a mirar la lluna, a mirar planetes. A casa seva, el lloc on havien nascut, el lloc on havien conreat, on tenien els animals, és a dir, la vinculació d'aquesta família amb l'edifici era brutal, fins al punt que una persona gran s'emociona quan hi torna i recorda aquests records tendres d'infància. info@descobrimcoixarola.cat. Ja som a dins de l'edifici, l'acústica ha canviat. Ens has portat a una sala que és plena de cadires. Ens la pots descriure una mica al fons? A veure, l'observatori està ple de sorpreses i a mi m'agrada anar ensenyant-les a poc i anar sorprenent als visitants. Aquesta sala la coneixem com la sala d'actes o originalment sala de juntes de l'observatori. Estava destinada a fer reunions de la junta directiva de l'acadèmia. Evidentment, l'acadèmia, a la seva seu de la Rambla, té una sala de juntes 25.000 cops més maca que aquesta, però en el moment de dissenyar l'observatori decideixen tenir una sala de juntes alternativa a la muntanya per quan vingués de gust fer reunions de junta directiva aquí. Realment venen molt poques vegades, però clar, el que trobem és tot un escampall de cadires posades mirant cap a una mena de taula presidencial. Aquí hi ha mobiliari antic i mobiliari modern. Evidentment, la majoria de cadires són modernes, però les que estan escampades amb dos costats de la sala i la taula presidencial, les làmperes, les quadres, això sí que és mobiliari original de l'època i d'alguna manera ens fa sentir que estem en un palau, perquè, clar, malgrat ser un lloc d'observació científica, de treball científic, doncs, al fons és com un laboratori, és un laboratori palau. Com es feien les coses abans, elegants. Aquest és una mostra d'aquest tipus d'arquitectura on la elegància entra en els laboratoris científics. Posteriorment en veurem d'altres detalls, fins i tot en els espais propis de treball dels científics. Hi ha dues plaques de marbre, banda i banda. Sí. Què hi posa? Bé, sobretot una d'elles, la que trobem en el nostre cantó dret, tal com estem ara, és un llistat de personatges, institucions importants en el moment de la inauguració, construcció i inauguració de l'observatori. És com la placa fundacional, però a lo grande, amb grans dimensions. I aquí apareixen noms de nou com el Josep Comas, com el Josep Domènech Estapà, el propi Camil Fabra, el rei Alfons XIII, que va venir en persona, en comitiva, a inaugurar l'observatori, i d'altres personatges i institucions públiques que van tenir vinculació en aquella inauguració. També trobem dos quadres amb dos personatges. En un d'ells torna a aparèixer en Camil Fabra, el mecenes de l'observatori, i l'altre quadre el que tenim és qui era president de l'acadèmia en el moment d'inaugurar l'observatori l'any 1904, que se'n deia Silvino Tos. També important, presideix la sala l'escut de l'acadèmia. L'escut de l'acadèmia té un contingut simbòlic interessant. Si voleu ens podem acostar i l'explico, perquè és força curiós. Aquest escut també el trobarà el públic a la façana de l'acadèmia a la Rambla. Per sobre de les lletres del Teatre Poliorama apareix aquest escut. Té una aparentment misteriosa frase en llatí en la part inferior, que simplement és el lema de l'acadèmia, utile non subtile legit, literalment diu escull el que sigui útil i no el que sigui subtil, que és un consell pragmàtic de científic. Considera útil tot el que li permet guanyar coneixement i progressar a la societat. Això és el que permeten les ciències i les arts pràctiques, que són les que contempla en principi l'acadèmia, no tant les plàstiques. I el que trobem per simbolitzar aquesta idea és un àngel amb un garbell a les mans que simbòlicament està garbellant blat, separant el gra útil de la palla, que és el que llença. I d'aquesta manera es transmet la idea pràctica del lema de l'acadèmia. Separar el gra de la palla en versió gràfica màxima i molt simple, i a més elevant-ho al lema inspiracional d'una institució científica. Canviem de sala i aquí, vaja, hi ha un
un element que destaca en primer pla, oi, Sergi? Aquest és un dels 2 telescopis que abans ha dit Alfons, que el Margarita Campo tenia 2 telescòpics a casa per poder veure coses a les nits. Senyor telescopi. Sí, aquest és el telescopi petit de l'observatori. Aquest és el petit, imagina't. És el petit, sí. Sempre ho dic expressament per produir aquesta sensació, no? Ja ens pot semblar gran de primeres quan el veiem, però en comparació amb el de la cúpula, aquest se'ns queda petit. I és el que actualment no es fa servir. És una peça de museu, molt ben conservada, que realment va tenir poc pes en l'observació científica pròpia de l'observatori, es va fer servir poc, no era l'objectiu principal, aquest telescopi, però sí que és l'espai on hi ha més elegància en l'entorn científic. Perquè, no oblidem, aquest espai és un lloc on treballaven els astrònoms de nit, amb poca llum, però està decorat, està pintada a la paret, amb motius vegetals. Els propis accessoris de l'instrument són macos i el propi instrument en si mateix. Una característica de la instrumentació de principis del segle XX és que el propi instrument, a banda de ser molt precís i molt robust, dissenyat per durar diverses generacions, el propi instrument és com una obra d'art que ens crida molt l'atenció, és molt agradable de ser contemplat, encara que no tinguem ni idea de com funciona. És un telescopi, diguem-ho, de color blavós i blanc. És català? Està fet aquí? No. Els 2 telescopis de l'Observatori Fabra són francesos. Van venir de París, es van fabricar l'any 1903, és tecnologia de finals del segle XIX, construïda molt a principis del segle XX, i en molt bon estat de conservació ben entrat al segle XXI. No oblidem que amb el telescopi de la cúpula, el que veurem posteriorment, sí que es fa servir, aquest instrument es fa servir bàsicament per les visites de públic, ja no per una feina d'astronomia professional, perquè ja no tenim el cel adequat per fer-ho, però per contemplar la Lluna o planetes encara és viable. Has dit que no es fa servir, però funcionaria aquest telescopi ara mateix? Caldria fer-li algun petit ajust, però es podria posar en funcionament sense massa dificultat. Tot i que el que es veuria seria dificultós perquè tenim un cel molt dolent. Aquest telescopi en particular només estava dissenyat per contemplar el trànsit de les estrelles al llarg d'un meridià, que és el que tenim just a sobre. Necessita un cel en bones condicions, ja no el tenim, per tant seria una mica absurd posar-lo en funcionament amb un cel tan dolent. Anem avançant per diferents sales connectades, les unes amb les altres. Una porta ens porta a l'altra, no? Sí, el disseny de l'edifici, que és longitudinal, ens permet anar avançant sales i trobar-ne cadascuna la seva particularitat i el seu propi ús. Ara ens trobem al despatx dels astrònoms i biblioteca original de l'Observatori. Un despatx que avui dia no s'utilitza com a despatx, sinó que és despatx museu, forma part de la ruta guiada per l'Observatori. Els astrònoms pràcticament no venen mai en aquest observatori per les condicions de contaminació lumínica que no els semblen atractives, i aquest espai queda abandonat com a ús administratiu per fer càlculs, per fer informes, que era l'ús original que tenia aquest espai. Aquí hi ha algunes fotos posades en una de les taules. Sí. Hi ha un llit aquí, al fons. Sí, aquestes imatges les expliquem durant la visita. Aquesta fotografia d'aquest llit és la peça de la vivenda més fidel que conservem encara avui dia. Dels Campo, no? Dels Campo. La vivenda avui dia no té aspecte de vivenda, ja fa molts anys que es va deshabitar i els espais els hem reutilitzat com a despatxos, com a tallers, com a sala de reunions. Els mobles se'ls van dur la família Campo als anys 80 amb el permís de l'acadèmia perquè no hi havia intenció de mantenir la vivenda, però es va quedar el dormitori dels astrònoms. Aquesta fotografia correspon al dormitori dels astrònoms. Els astrònoms, malgrat que no vivien aquí, tenien un dormitori on descansaven quan acabaven la feina nocturna, abans no tornar a Barcelona el dia següent, perquè el funicular no funcionava de matinada, s'havien de quedar a descansar amb una peça pròpia, amb un espai propi que tenien a la mateixa vivenda. Quan marxa la família Campo, no s'emporten el dormitori dels astrònoms. Es queda aquí i s'ha quedat aquí fins avui. Ningú no el fa servir com a dormitori, no és visitable pels grans grups perquè forma part d'un espai petit on no hi transita grans públics i on tenim despatxos al costat, però almenys l'ensenyem, juntament amb l'altra fotografia, als visitants perquè
puguin veure quin aspecte tenia més o menys la vivenda en el seu moment. La segona fotografia és una recreació actual del que era el menjador. No tenim mobles originals. És una recreació, és a dir, són mobles moderns amb aspecte antic que hem comprat i col·locat en un espai sense pretendre ser fidels a l'original. Però les 4 parets sí que són les de la vivenda. I tenim al costat fotografies de la família Campo amb situacions domèstiques perquè la gent conegui una mica les seves cares, el seu aspecte, i en una de les imatges en particular podem veure una mare jugant amb una filla al jardí de l'observatori on hi ha instruments de meteorologia de fons i la nena petita és la Margarita Campo, la primera persona que va néixer a l'observatori. Aquí la veiem amb una actitud molt costumbrista, una nena jugant amb la seva mare. El fotògraf, Gabriel Campo, era el fill gran del primer conserge, que també se'n deia Gabriel Campo, i que també el tenim en alguna fotografia aquí al despatx. En aquesta imatge que veiem un matrimoni gran amb un noi jove, doncs el senyor assegut en una cadira, una foto molt patriarcal, és Gabriel Campo, Juliana Conchillos, la seva esposa, i el noi que apareix és el germà petit del fotògraf, el fill petit de la família. Santiago Campo, que va ser conserge després de la mort del seu pare, i el fotògraf, que no el tornem a veure perquè està darrere de la càmera, en Gabriel Campo Júnior, que sí, és l'únic membre de la família Campo que es va incorporar a una secció científica. Va ser meteoròleg de l'observatori i primer fotògraf de núvols. En Gabriel Campo Júnior va estar fent observacions meteorològiques, crec que des de 1918 o 19 fins al 81 o 82. Per tant, el primer Alfons Puertas és ell, ho podem dir així, no? O sigui, la primera persona que fa el que tu fas ara, no? Sí, de fotògraf, Això mateix, sí. Realment sí. Va ser un personatge que es va implicar molt en fotografia i va participar d'una manera clau en el primer Atlas Internacional de Núvols de la mà de l'Eduard Fontserè, instigador d'aquest primer Atlas Internacional de Núvols. Estem en el despatx aquest, hem parlat d'astronomia, de meteorologia, però abans ens has dit que també s'observaven moviments sísmics des del Fabra. I crec que aquí tenim una eina que es feia servir una mica per això. Sí, forma part de la primera instal·lació sísmica de l'observatori. Ara ens trobem a sobre de la sala on hi ha els enregistradors sísmics. La tenim just a sota, funcionant encara avui dia amb instrumental modern, 24 hores al dia, perquè els terratrèmols no tenen horari laboral. Els primers sismògrafs, que es podem imaginar com uns armaris amb uns tambors que van girant on hi ha un paper circulant i una agulla que escriu a sobre, aquesta agulla havia de fer senyals de temps, petits salts, que s'havien d'incloure en el registre cada minut i cada hora. Aquests senyals de temps s'enviaven des d'aquest rellotge que tenim al despatx dels astrònoms. La instal·lació elèctrica, que actualment està tallada, ja no té continuïtat cap a baix, originalment passava pel terra al pis de sota, simplement el que feia era enviar un impuls elèctric. Aquest rellotge té unes agulles, com tots els rellotges, que tanquen momentàniament un petit circuit elèctric cada minut i cada hora. Durant uns segons quedava el circuit tancat i això feia saltar l'agulla del sismògraf de baix. I aleshores es podien fer càlculs horaris de quan s'havia enregistrat un terratrèmol, saber a quina hora havia estat sumant minuts en el registre sísmic que quedava inscrit sobre el paper. Actualment el rellotge està en funcionament, però no amb la funció d'enviar impulsos elèctrics. El circuit elèctric està tallat, però li donem corda mecànicament perquè no es deteriori i més o menys mantingui un funcionament. És un rellotge amb un pèndol. Sí, com els dels menjadors, que molta gent pot recordar a casa seva, se li ha de donar corda cada 3 o 4 dies a aixecar el pèndol, que és el que el manté en funcionament. No és un rellotge elèctric perquè no funcionava amb electricitat, però sí que enviava senyals elèctrics al pis de sota, però el funcionament és mecànic. És molt important entendre el concepte de que l'edifici el projecta un arquitecte assessorat per un astrònom. Això no és banal, és importantíssim, perquè l'arquitecte, en Domènec Estapà,
que té exemples d'arquitectura bona i interessant escampats per la ciutat, com l'Hospital Clínic, com la Facultat de Medicina, com el Palau de Justícia, com l'antiga seu de gas natural, el Portal de l'Àngel. Era un professional contrastat que no tenia experiència en observatoris astronòmics, que havien de tenir telescopis, com és evident, però físicament separats de l'edifici. Els telescopis no poden tocar l'edifici. Això ho sabia l'astrònom, sabia el per què i com fer-ho. I l'astrònom assessora l'arquitecte en detalls importants que ara estem a punt de veure. Us heu d'imaginar que l'observatori és com un enorme dònut, amb un forat al mig. I en el centre del forat hi posen la columna que subjecta el telescopi. La columna està físicament separada de l'edifici, però dins de l'edifici. Ara el que estem veient, aquesta estructura de color gris, no és exactament la columna, estem veient l'embolcall, la càpsula que protegeix la columna, però si ens desplacem per aquest balcó que rodeja tot el forat interior de l'edifici, en aquest punt ja podem veure la columna que realment subjecta el telescopi, és una mica més estreta, de color blanc, no toca l'edifici, està protegida. A baix tenim el museu. El museu és una sala moderna. L'observatori no es va projectar com a museu en cap moment original. Tots els instruments en aquell moment eren nous i per fer-los servir. Amb el temps, alguns es van retirar. Va haver-hi un moment, justament en la primera restauració del 91-92, que es va decidir utilitzar aquest espai, que era trànsit interior simple, per mostrar instruments. Un museu, una petita sala museu, que té l'inconvenient de tenir una enorme columna al mig, prèvia i necessària, perquè és la que subjecta en condicions el telescopi. Aquí és on millor es veu aquesta separació física entre l'estructura que subjecta el telescopi i el propi edifici. Un exemple molt clar d'aquest treball en equip del científic sobre l'artista. I ara ens queda pujar l'últim tram d'escales i arribar a veure el telescopi gran. Ens agrada Collserola. D'aquesta part més astronòmica en volem parlar amb en Joan Anton Català, que és un gran astrònom i divulgador científic. Ho farem en un proper capítol de Descobrint Collserola. Això és un spoiler en tota regla, Sergi, ho podem dir així, no? Sí, has fet un bon spoiler. De moment seguim la visita amb l'Alfons. I ara cap a on ens portes? Cap a la terrassa panoràmica. Doncs som-hi. La guinda de qualsevol visita diurna o nocturna a l'observatori és la sortida a la terrassa panoràmica. Compte amb el cap aquí. Uau! Aquest és el despatx dels meteoròlegs, on fem les observacions. Els meteoròlegs no és el jardí, no és el mirador de baix, que té molt bones vistes, sinó que pugem a la terrassa, on tenim el màxim accés possible a tota la cúpula del cel. I en el moment de fer les observacions, que hem d'identificar núvols, hem d'identificar la visibilitat, els fenòmens, sortim al lloc de màxima contemplació que és aquest. I quan hem de fer algun seguiment específic, més estona, d'algun episodi, una tempesta, una nevada o una diversitat de núvols que ens pugui semblar interessant, doncs ho hem de fer des d'aquí. És un molt bon lloc. És un molt bon lloc, aquí estem molt exposats als elements, aquí s'ha de venir ben protegit, sobretot a l'hivern, als matins, has de portar una roba adequada d'abric per poder estar-te a ple vent una hora o 2 hores de contemplació, de gaudir, d'aprenentatge, perquè, evidentment, l'observatori t'ajuda moltíssim a aprendre, en aquest cas la meva professió, que és l'observació meteorològica, perquè el contacte visual amb els fenòmens, amb els meteors, és màxim. I amb el pas de les hores veus llums diferents, veus maneres de presentar-se als fenòmens diferents i al final, amb els anys, vas aprenent a fer les observacions. Sergi, ja veus que l'Alfons ens està arrossegant vilment cap al seu món, que és el de la meteorologia, que no hem tractat gaire en aquest capítol, i ja l'emplacem pel següent. Sí, jo crec que està molt clar que hem de fer un capítol dedicat a la meteorologia des de l'Observatori Fabra.
perquè de moment hem descobert una història fascinant de l'edifici, de gent que hi va viure, però ara ens queda entrar en les ciències. Proper capítol, la meteorologia a Observatori Fabra. De moment, diem les dades de com ens pot contactar la gent, on ens pot trobar, on ens pot escoltar. Exacte, ens poden trobar a la pàgina web de descobrimcoixarola.cat, ens poden escriure correus electrònics a info@descobrimcoixarola.cat i deixar-nos comentaris a les xarxes socials on estem, Facebook, X i Instagram, i també poden escoltar els capítols a YouTube, Spotify, e-books i qualsevol podcatcher que facin servir habitualment. Sergi Garcia, moltes gràcies i fins la propera. Pere Andreu, ens veiem aviat. Descobrint Collserola.